Bé, avui a l'espai de l'entrevista tenim el Dani Antolín, és el president del Club Vòlei Premià de Dalt, una persona molt vinculada des de fa 20 anys al món del voleibol aquí a la nostra comarca. Benvingut, Dani. Hola, bon dia. Com estem? Tot bé? Com comença l'any? Bé, no, de moment ha començat molt bé. Bueno, seguim bé. Vam acabar el 2009 amb èxits i comencem el 2010 encara millor. A nivell esportiu, a quin nivell es troba ara mateix el Club Vòlei Premià de Dalt? El Club Vòlei Premià de Dalt. Aviam, el Club Vòlei Premià de Dalt el tenim ara en una segona categoria. Nosaltres estàvem sempre amb l'elit, hem estat a les primeres categories juvenils, cadets, infantils i en primera nacional, també amb noies. Però aquest any vam decidir, tot i tenir plaça a les primeres categories, renunciar i baixar a segona categoria per tornar a créixer des de la base. Perquè ens estàvem quedant una miqueta sense base, perquè les necessitats esportives a vegades no ens deixaven treballar tranquil·lament amb els nens i hem decidit que millor tenir victòries en una categoria inferior que no patir una miqueta en categories superiors. Perquè la filosofia de la gent ha canviat. Ara la derrota ja no s'entén com una millora, depèn de com la miris, no? Sinó que una derrota no deixa de ser una derrota, és un fracàs, tal i qual, encara que milloris perquè estàs jugant amb gent superior, els pares i els nens no ho entenen i per tant hem decidit que millor baixar, guanyar i tornar a pujar des de zero amb un àmbit i amb una idea de guanyadors. Vosaltres teniu diversos equips a dins del club? Sí, nosaltres tenim 8 equips en competició, més l'escola de vòlei, més un equip de veterans o de pares que fan vòlei platja i nosaltres també hi ha un grup d'amateurs que també practiquen vòlei platja en aquest cas a les instal·lacions que tenim allà a Premià de Dalt i hi ha 6 equips federats i 2 escolars i tots els equips, excepte un que va ser de creació d'última hora, estem amb la part alta de la classificació. El voleibol és un esport molt arrelat a la zona del Baix Maresme, no? Des de fa molts anys que és un esport que té molta repercussió i sobretot sempre hi ha molt d'interès per part, en aquest cas del vòlei femení, d'inscriure's en els clubs més propers, com havia estat el cas del Vilassar o el Club Vòlei Premià de Dalt que tu portes. Sí, hi ha competència, és maco, evidentment, la competència fa que tu t'espavilis i que creixis, perquè si no tens competència t'assentes, i et quedes allà, com que ja fent lo mínim ja estàs visible, no és l'adequat. Per tant, ara surten equips amb potencial perquè tenen moltes ganes, com l'Arenys, està el Mataró, que s'ha rejuntat, abans era el Boet, ara s'ha creat el Mataró, estem nosaltres, està el Vilassar està en un segon terme ja, perquè la seva filosofia no és d'anar en equips superiors, ells treballen la base, i sí que és veritat que aquesta competència a nosaltres també ens estimula, fins al punt que aquest any també hem decidit tornar a fer equip masculí. La veritat és que hem reunit un grup de gent veterana, tios de 39, 40 anys, vull dir que bé. Fan vòlei platja per això ells o fan vòlei pista? No, fem vòlei pista. I vòlei platja també ara t'explicaré el que és el BSC, que és Beach Sports Catalunya, que es dedicarà a tot el que és la platja. Però a nivell de club de pista, estem molt bé, estem contents, tots els equips estan a tope de nens i nenes, i els èxits de moment ens acompanyen. No anem líders en diverses de les categories en les que estem i el que no va líder està allà lluitant. A les primeres posicions, no? Sí. A nivell d'entrenadors i de preparació, són entrenadors titulats? Tots estan titulats, i els que comencen ara, evidentment, el primer any s'han de treure la titulació, perquè clar, tu no pots treure la titulació si no saps si serveixes. Llavors provem monitors nous, veiem que les nenes s'entenen amb el monitor, que és una cosa molt difícil, i a la que veiem que hi ha una dinàmica positiva, ja evidentment l'incentivem perquè es tregui el títol de monitor per poder continuar amb ell. El voleibol, suposo que en aquests anys tu has vist l'evolució sobretot en una popularització, diguéssim, del que és el vòlei platja. O sigui, que potser és una mica l'atractiu que ha fet conèixer també el vòlei pista. Vosaltres, en aquest sentit, us heu especialitzat també i, de fet, heu creat una empresa que gestiona aquests esports de platja, que és Beach Sports Catalunya. Correcte. Explica'm una mica com va sorgir i quins projectes teniu. Bé, Beach Sports Catalunya simplement és una evolució de totes les pràctiques que nosaltres fèiem. Nosaltres ja fa temps que, des que vaig començar jo, fèiem tornejos de platja, tal i qual, però tot el que és l'esport de platja al final s'ha professionalitzat. Tota la gent que ho practica ja no és amateur, sinó que busquen uns objectius esportius. Què passa? Que nosaltres vam plantejar la temporada passada un projecte a la Federació Catalana de Voleibol de fer el Campionat de Catalunya a vòlei platja, que ja fa molts anys que s'està fent, però es feien promotors així molt dispersos. Aquesta proposta ha quajat i vam signar 4 anys
amb la qual cosa, a partir de veure que el nostre resultat, sigui per tot el que són els sponsors, que estan supercontents de la feina que hem fet, sigui també la vinculació que hem tingut amb tots els jugadors i amb totes les federacions i els estaments que hem treballat, hem decidit que això es podria regular millor, no? I llavors especialitzar-nos en aquest tema. Hem creat Beach Esports Catalunya, que a més de la Lliga d'estiu, o de la competició, que és el Campionat de Catalunya d'estiu, volem fer el que és la Lliga d'hivern de vòlei platja. Evidentment, aquest hivern ha estat una temporada molt dolenta i de moment no l'hem pogut engegar, però estem dissenyant tota una pàgina web on hi haurà tot el que és els nostres serveis. Serveis de vòlei platja, futbol platja, handball platja, tenis platja, tot el que són modalitats de platja que podem incloure dins de les nostres instal·lacions que tenim a Premià de Dalt. A Premià de Dalt tenim unes instal·lacions artificials d'esports de platja, amb llum artificial, amb música, amb aigua, amb sorra de sílice, tenim allà els vestuaris, ara estem fent un projecte que presentem a l'Ajuntament en els propers mesos, que serà un projecte global que inclús s'està plantejant de fer unes pistes de pàdel. Vull dir que nosaltres tenim allà un projecte molt interessant per potenciar tot el que és esports de platja, perquè creiem que es poden practicar tot l'any. En aquesta mena de tornejos, vosaltres, per exemple, en el cas de Premià de Dalt, teniu aquestes pistes de Premià de Dalt. Quin rendiment us han ofert fins al dia d'avui? Aviam, si ho valorem pels títols obtinguts o pels èxits obtinguts, és bo. Són bones les repercussions, no? Inclús molts jugadors que estan jugant al Campionat d'Espanya o al Campionat de Catalunya estan venint a les nostres pistes a entrenar. Per què? Perquè tenen unes condicions que no tenen a la resta de Catalunya. Però això és d'una manera molt altruista, molt amateur, i el que volem fer és fer-ho d'una manera més seriosa, més professional i més institucionalitzada. Incloure les federacions dins dels nostres projectes, a l'Ajuntament i, evidentment, les grans institucions tenir seleccions catalanes en allà. És un projecte, no deixa de ser un esforç que has de fer, que costa molt engegar-ho, perquè cadascú tira cap al seu costat. Els jugadors, evidentment, demanen les seves coses, amb les seves pijeries, que és normal, cadascú demana i si li dones, doncs perfecte. Nosaltres tenim les nostres visions del tema i l'Ajuntament té les seves perspectives també del que és l'espai. Què passa? Que compaginar tot això requereix un esforç molt gran i, aviam si tots posant una miqueta la nostra part aconseguim un projecte maco. Molt bé. El vòlei és, sens dubte, un esport en alça, pel que veig. Hi ha molta demanda en aquest aspecte. Què ha de fer un jugador o una jugadora que vulgui començar a fer aquest esport i sap que té aquest club ja professionalitzat aquí a la comarca i que vol adreçar-se, com ho ha de fer? Doncs és molt fàcil. Hi ha 2 mails. Un, si és per vòlei pista, que és dani@voleipremia.com, amb B baixa i latina, voleipremia.com, i si és per esports de platja, dani@beachesportscatalunya.com. I d'aquesta manera es posa en contacte amb nosaltres i nosaltres via mail, i ara estem sortint també via Facebook, ens posarem en contacte amb ells, o més endavant que mirin també www.beachesportscatalunya.com. És una pàgina web que ara està en projecte i estem començant a tirar endavant per poder dinamitzar tot el que són les instal·lacions. Doncs nosaltres, a través del nostre programa, anirem fent el seguiment, et portarem d'aquí uns programes també perquè ens parlis una mica de com va tot, Dani, i et desitgem moltíssima sort, ja saps que això és casa teva i que parlarem d'aquí no res dels èxits aconseguits pel Club Vòlei Premià de Dalt i aquesta nova empresa Beach Esports Catalunya. Molta sort, Dani. Gràcies a vosaltres. Gràcies per venir al programa. Molt bé, gràcies a tots.